Hola, bona tarda. Som aquí al Club Vegà, on veiem tota una colla de senyores, mestresses de casa, que estan preparant també la castanyada. Elles han fet les castanyes... No, les castanyes, no, les castanyes han vingut fetes. Elles han fet els panellets i... Lola, us ha costat molt això de fer els panellets? Tants panellets per tanta gent? Dos dies aquí treballant. Sí, sí, sí. Però han quedat macos, eh? Sí, no veus? Oita, tots tan igualets, eh? Sí. Lola... Com es prepara la festa? Molt bé. Això demanes als altres perquè jo acabo d'arribar en aquest moment. Ells són els que ens ho han muntat tot i els que ens ho han preparat tot. Teniu molts convidats? Pere. Pere, vine cap aquí. Hola, Pere. Hola. Tu ets un dels encarregats del Club Vegà? Sí, sóc el president. Ets el president, doncs, per molts anys, eh? Gràcies. No et cansis d'aquesta feina tan agraïda. No sé com anirà, no sé com anirà. No, endavant. I és molt agraïda aquesta feina, no? Bueno, d'aquella manera. Van venint la gent, eh? Sí, de moment comencen a venir la gent, sí. Ja som 200 socis i dic que ara fem moltes activitats. Fem gimnàstica, fem ball en línia, fem taller de memòria, fem català i fem moltes més activitats. Parlem del dia d'avui. Què feu avui? Avui, doncs, mira, farem d'això de panellets i castanyes i un raig de moscatell. I després, què més? Una mica de ball i que ve un grup de fora... Els Nari Anant i farem una mica d'espectacle. Els Nari Anant? Nari Anant són, sí. Sou prou ben coneguts, eh? Em sembla que sí, aquí ja havia estat un cop. Sí. Toquen bé? Ja t'ho diré. Em sembla que sí. Bé, tu procura que hi hagi moscatell, que la gent agafin ganes de ballar i... Molt bé, moltes gràcies. Pere, quan sou a col·laborar? Són 14 de la Junta, benvinguts de moment, i de moment anem bé. Perquè ara aquí no hi ha ningú que cobri. No, no, això sí que no. Al contrari, és una feina altruista. Sí. Nosaltres encara paguem també, igual que la de més gent. Com ho distribuïu, la vostra feina? Els guàrdies, bueno, els dies d'això venim cada dia un, i si un dia no pot venir un, canviem i ve un altre, però sempre hi ha algú de nosaltres. A les tardes i al dematí obren a l'Ajuntament. Tothom creu? Sí, va creient. Heu posat unes normes per la gent que venen aquí? No, més o menys que respectin una mica el local i que vagin, això, que no cridin gaire i que ho respectin una mica tot. Molt bé, Pere, que vagi bé la festa. Aquí trobem els encarregats de les castanyes. Hola, bona tarda. Bona tarda. Què? Sortiran bones aquestes castanyes? Només ho penseu. I posareu tot el vostre saber, eh, Marolo? Exactament. Sí. Quants quilos de castanyes heu posat aquí? Quants quilos de castanyes teniu aquí? 12 i mig. 2 quilos i mig? 12 quilos. 12 quilos i mig. 12 quilos i mig. Què et sembla, n'hi haurà prou? Sembla que sí. Sembla que sobraran 8 o 10 només. Tens molta experiència amb això de torrar les castanyes? No tinc gaire, però bueno... Vaig fent. Vas fent? Vaig fent. Amb aquella escueu, amb una paella d'aquelles foradades i amb un botà. No aniria més bé un caliu? Sí, però resulta que aquí, esclar, amb el fum i tot... Quedarien més emmascarades, no? Sí, sí. No, bueno, i aquí surt més còmode fer això que no... Sí, sí. Bueno, esperem que siguin bones. N'hi haurà per tastar-les després, no? Suposo que sí, n'hi haurà per tots. Doncs bé, després quan la festa estigui animada, tornarem a venir...
els voldríem donar les gràcies per haver vingut i si els voleu atendre en un moment, doncs quan acabeu de fer tot això, us faran una mica d'espectacle i ja. Només us demanem que li presteu una mica d'atenció. I vosaltres pateixen. Ja som aquí, molt contents d'estar aquí al Club de Bagà amb vosaltres, amb un dia assenyalat com avui, el dia de la castanyada. Bueno, venim amb il·lusió, amb geni i amb ganes de fer-vos a passar una estona ben distreta. Passo a fer la presentació de tots els que estarem aquí amb vosaltres, que són Toni, Joan, Àngel, Quico, Francesc, Manel i Pere, per servir-vos a tots vosaltres.